senyor del cor de la parròquia de l'Assumpció de la Mare de Déu d'Albaida, regidors majors de l'any 2014, senyor regidor de festes i demés membres de la corporació municipal, senyor president de la Comissió de Festes de l'any 2014, senyor president de la Junta General de Moros i Cristians i a les camareres de la Mare de Déu del Remei per a l'any 2015. A continuació, demanem la presència de les següents autoritats presents a l'altar major. Senyor alcalde d'Albaida, don Josep Antoni Gallert i Quills. Senyor rector de la parròquia de l'Assumpció Capità Real de la Verge del Remei, reverendo don Juan José López Pacheco. Senyor president de la Comissió de Festes de l'any 2014, don Francisco Palatino Torres. Senyor president de la Junta Central de Moros i Cristians, don José Antonio Blasco García. I a les representants de les camareres de la Verge del Remei per a l'any 2015. Continuem donant lectura a l'acte de nomenament del senyor president de la Comissió de Festes de la Verge del Remei de l'any 2015. En la ciutat d'Albaida, essent les 6 de la vesprada, el dia 10 d'octubre de l'any 2014, es reuneixen al Saló de Plens de l'Ajuntament d'Albaida per la convocatòria realitzada pel senyor alcalde d'Albaida, en Josep Antoni Gallert. El nom és nascut a la ciutat d'Albaida l'any 1975 i que, per tant, durant l'any 2015 compliran 40 anys i decideixen, per majoria dels presents, l'elecció del senyor don Jorge Úbeda Bellver com a president de la Comissió de Festes de la Verge del Remei per a l'any 2015 i demanen la presència a l'altar major del senyor president de la Comissió de Festes de la Verge del Remei, don Jorge Úbeda Bellver. Seguidament,
comunicar als presents l'elecció de la senyoreta Àngela Martínez com a regina major de la Fira i Festes d'Albaida per l'any 2015. En la ciutat d'Albaida, destaca el 26 de novembre de l'any 2014, reunida la Comissió de Festes Verge del Remei de l'any 2015, en les dependències de la Casa del Fester, s'acorda per unanimitat dels presents l'elecció com a regina infantil de la Fira i Festes de l'any 2015, la xiqueta Maite Bernardo. Demanen la presència a l'altar major de la regina major de la Fira i Festes per a l'any 2015, a la senyoreta Àngela Martínez.
president de la Verge del Remei per a l'any 2015, acompanyades del senyor rector d'Albaida, reverendo Juan José López Pacheco. Señor presidente de la Comisión de Festes de la Verge del Remei de l'any 2015, don Jorge Rueda Bebé. Regina infantil de la Feria de Festes per a l'any 2015, la etiqueta Jorge Bernabé Amor. Regina Mayor de la Feria de Festes per a l'any 2015, senyoreta Ángela Martínez Torres. Per finalitzar, el senyor alcalde d'Albaida, don Josep Antoni Albert Urquidís, farà entrega de l'obsequi de l'Ajuntament d'Albaida a les regines de l'any 2014 i a les regines de l'any 2015. Al senyor president de l'any 2014 i a les regines majors de l'any 2014 i a tota la seva comissió. Abans d'acomiadar l'acte, volem recordar-los que a continuació es dispararà una sabetada nocturna a la plaça i que esperem que ens inviten. De nou, moltíssimes gràcies. Així comença un gran any ple d'il·lusions i de moltíssim treball per fer les festes inolvidables. És per això que demanem la seva col·laboració i protecció en tots els recursos. Bona nit i visca la